Bona nit, aprofitem el descans per a contar-nos l'actualitat del... Agustín García Gasco, més de 300 sacerdots, 5 cardenals, autoritats i milers de valencians han assistit a l'última adéu. Minuts abans de les 5, el fèretre amb les restes del cardenal Agustín García Gasco han eixit del Palau Arquebisbal. L'han portat a Muscle en una solemne processó acompanyat per més de 300 autoritats eclesiàstiques. Darrere, l'arquebisbe de València, Carlos Osoro, i 5 cardenals. També han volgut estar familiars i autoritats, entre ells el president Francisco Camps i l'alcaldessa de València. La parada davant la patrona a la basílica ha sigut un dels moments més emotius de la processó. 5.000 fidels s'han omplit la catedral on s'ha celebrat la missa presidida per l'arquebisbe Carlos Osoro. Sabemos que... Descanse en paz. El Port-Prat ha rebut sepultura a la catedral. I avui un xicotet respira en les dades de la desocupació. A la Comunitat Valenciana, més de 2.000...